La biblioteca té un misteri. Vols saber el seu secret? Habita entre tots els llibres un esperit lector inquiet. Shoo-shoo-dooby-dooby-doo. Yeah, yeah, dooby-dooby-dooby. Shoo-shoo-dooby-dooby-doo. Yeah, yeah, dooby-dooby-dooby. És impossible de veure més se sent com un calfred. Un xiu-xiuet a l'orella que t'aborrona la pell. Shoo-shoo-dooby-dooby-doo. Yeah, yeah, dooby-dooby-dooby. Shoo-shoo-dooby-dooby-doo. Yeah, yeah, dooby-dooby-dooby. Corre com un alet, prestatgeries i armaris, que ens ajuda a descobrir els llibres més extraordinaris. Però allò que més li agrada és el de contagiar el seu desfici lector, juganer i entremaliat. Shoo-shoo-dooby-dooby-doo. Yeah, yeah, dooby-dooby-dooby. Shoo-shoo-dooby-dooby-doo. Yeah, yeah, dooby-dooby-dooby. Ara que saps el secret, fes rumb cap a l'aventura. Deixa-t'ho per la lectura. Visita la biblioteca. Contagia't sense por del seu esperit lector. Enlaira la imaginació fins als núvols i més no. Submergeix-te en la lectura, abusa't en l'emoció. Plora o riu sense mesura, contagia't sense por. Transforma't per art de màgia en lector